L'interès pel món de l'art és una cosa que em ve de sempre. Jo, en la meva família, he tingut tant el pare com un oncle, que al meu pare li agradava molt l'art, però tenia un oncle que pintava. I llavors això m'ha fet que tant de petita veia exposicions com m'interessava l'art. I una mica el tema de la ceràmica em va venir perquè vaig fer una visita a l'Escola Massana, jo era molt joveneta, i em vaig quedar parada, em van perdre, era una visita que ens ensenyaven a l'escola, em van perdre, o sigui, vaig quedar aturada en la classe de ceràmica i els meus pares van seguir veient-ho i llavors quan va ser l'hora, vaig fer el batxillerat i quan va ser l'hora de triar el que havia de fer, potser jo alguna vegada he comentat que m'agradava molt l'arquitectura, però no em vaig veure capaç de seguir-la en aquells moments. Jo era molt jove, era una carrera masculina preferentment i llavors em va venir al cap allò que havia vist a l'Escola Massana i que m'havia interessat tant, no? I vaig començar a fer ceràmica. Evidentment, en aquells moments la ceràmica era més aviat utilitària, però a l'Escola Massana era una escola que tenia alumnes internacionals, perquè tenia molta fama, i hi havia gent de tot el món. Hi havia gent del Japó, hi havia gent dels Estats Units, i aquesta gent va portar un sistema diferent de treballar la ceràmica. Vull dir, no una ceràmica de caràcter utilitari, sinó una ceràmica més aviat escultòrica. I això em va interessar molt i vaig començar per aquí. Evidentment que la primera època de la meva obra és més tradicional, però mica en mica vaig anar deixant la tradició per posar-me en la ceràmica escultòrica. Hi va haver un moment de la meva vida, sobre els anys 80, que em va donar la sensació que dominava la tècnica, però en canvi em faltava la teoria. I em va semblar que era el moment d'estudiar la carrera de Belles Arts. Em vaig matricular a la Facultat de Belles Arts i vaig començar fent la carrera de Belles Arts a escultura, i això em va portar mica en mica a pensar en un altre tema que m'havia agradat molt, que era els espais urbans. I amb el tema dels espais urbans vaig encara treballar una mica més tot el concepte de la ceràmica escultòrica. I en el moment de la tesis em va semblar que era interessant parlar de l'obra del Miró perquè, evidentment, amb mi personalment i amb altres companys meus, havia tingut molta influència. Me'n vaig a la banda del darrere, encara que després ho pots tallar, això. Havia tingut molta influència Joan Miró en la ceràmica contemporània espanyola. I llavors vaig fer un treball sobre un estudi d'això. I això realment em va anar molt bé. Em va anar molt bé perquè em va obrir tot un camp de possibilitats en el tema de la ceràmica escultòrica i de la ceràmica urbana. Em considero una persona que soc, a dins de les categories de l'art, soc de caràcter expressionista. No soc ni abstracta ni figurativa, sinó caràcter expressionista. Llavors vull explicar una mica totes les coses que em passen a mi en el transcurs de la meva vida i que intento explicar-les a través de la forma que faig. És una història que costa d'entendre, de passar. Jo utilitzo una frase que deien els japonesos, que per fer ceràmica es necessiten 10 anys per aprendre, 10 per treballar-la i 10 per oblidar-la. I a partir dels 30 anys pots fer una mica el que vols. Jo ja n'he passat aquests 30 i els he passat i per tant ja puc fer el que vulgui. I puc explicar una mica perquè, de fet,
en uns moments determinats l'explicació ha sigut la meva vida personal, les coses que m'han anat passant, i després, a mesura que han anat passant els anys, i que això també ho he anat continuant, però he incorporat coses que passen en la vida quotidiana, en la nostra història, no? Sí, escric. És una escritura meva que no l'entén ningú ni jo, però jo sí que vull dir coses, perquè si no dic coses, els signes no tenen força, saps? Vull dir, segurament ara el que estic dient és el que t'estic parlant. Sempre treballo un fang refractari, de vegades hi he barrejat una mica de porcellana, de vegades hi he barrejat una mica de gres, de vegades utilitzo diversos colors de terra refractària, m'entens? Perquè això mateix que el dissenyador ha agafat com a referència és una terra ferruginosa que té un excés d'òxid de ferro i que és vermella. En canvi aquesta, doncs, és blanca, és més grisosa, però jo en aquest cas he tenyit això per donar-hi aquest sentit pictòric també. Ho he tenyit i llavors això surt el color de la terra i en canvi això és un negre molt intens. Sempre m'ha agradat pintar les peces. Sempre m'ha agradat, però ara potser ho faig més. Això és un òxid de cobalt, un mineral. Inclús que quan pinto sobre paper, utilitzo també els mateixos colors. Per exemple, aquest blau doncs és el colorant que jo faig servir per pintar ceràmica. És un colorant. I aquest negrós és òxid d'aquest barrejat amb acrílic. Vull dir que utilitzo els mateixos colors perquè no me'n vagi de la meva línia de treball, entens? El blau és un color que el vaig treballar quan vaig venir a muntar el taller aquí a Premià, perquè el blau del mar i el blau del cel era molt important. Jo a Barcelona treballava en un espai més tancat i llavors els colors que veia eren diferents. Doncs m'ha agradat explicar en aquesta exposició del museu d'aquí de Cardedeu, explicar una mica cada un, sobretot també cada un dels temes que he treballat, sobretot també perquè com que això em vas explicar que anava molt de cara als nanos de les escoles, jo trobo que també és molt interessant poder explicar que es poden fer peces d'un tema determinat i les peces són diferents, però en canvi es treballa un tema. Llavors, el treball de les arquitectures, que és important per mi, que hi he treballat molt, el tema del paisatge i el tema del mar de silenci, que és un dels més recents, trobo que ens donarà peu a fer uns comentaris en els nanos de les escoles més interessants, perquè ho puguin entendre, no? Vull dir, i una mica és aquesta, és l'època de les arquitectures que és més general, més a partir dels anys 90, que hi treballo. L'època del paisatge doncs, és més cap aquí, del 2000, i l'època del mar de silenci és del 2022, abans de la pandèmia. Sembla, el 21-22 vaig començar. I ara últimament estic treballant en una altra sèrie que potser aquí no la mostraré, però que és la de la contaminació, o sigui, com la naturalesa es va degradant una mica amb el tema de la contaminació. Cada tema té uns dibuixos, i uns dibuixos normalment són dedicats al tema que es treballa en l'espai, no? I com que el museu fa com uns petits espais tallats, un i l'altre, dona peu a poder fer això.